Amigues i amics, durant anys s'ha atribuït la frase "a qui he de trucar per parlar amb Europa?" al secretari d'Estat dels Estats Units, Henry Kissinger. Eren els anys 70 en un context ben diferent al d'ara. La Comunitat Econòmica Europea apuntava cap a la creació d'una estructura comú i els Estats Units donaven suport a aquesta unió. Ara hem aconseguit vertebrar aquesta Unió Europea. És perfectible? Per suposat. I ho veiem en els continus reptes que hem de superar dia a dia. La crisi dels refugiats, la política monetària, el benestar social, els populismes, el terrorisme, el Brexit i darrerament se'ns ha afegit un nou repte, les complexes relacions amb els Estats Units de Donald Trump. Els nord-americans han estat un aliat tradicional dels europeus i fins i tot un dels principals impulsors des de la barrera de la construcció del projecte europeu. Ara, però, els atacs i la voluntat de dividir-nos és la política que Trump està seguint. Malgrat un primer silenci, les institucions europees han mostrat determinació i fermesa per defensar-se dels atacs de Trump. Si Trump vol jugar a la dita "divideix i venceràs", els europeus li hem de permetre? Hem de seguir caient en els egoismes estatals i donant pas als arguments populistes? Crec que no. Les declaracions del president nord-americà han de ser un estímul per despertar la Unió Europea. Els europeus hem de reaccionar reforçant els nostres valors i defensant la democràcia, la llibertat i la nostra unitat. I hem d'exigir als nostres estats que davant la temptació de situar-se en situació privilegiada curtterminista apostin per reforçar la posició de la Unió Europea, que és apostar pel futur. Una Unió Europea que ha de ser capaç de teixir relacions amb tot el món, d'establir vincles econòmics i comercials, d'ajudar aquells que ho necessiten, de posar pau on hi ha discòrdia i guerra, una Unió Europea que pot esdevenir el líder que el món avui necessita. En definitiva, hem de reforçar la Unió Europea, però no fent-ho contra els Estats Units, sinó per ser fidels a nosaltres mateixos, per reconstruir un projecte que és perfectible, però que és imprescindible pel món lliure i democràtic. Seguim defensant i treballant perquè la Unió Europea tingui una sola veu, perquè si ens truquen des de qualsevol lloc del món, sàpiguen que estem units i que som i serem un referent al món. Moltes gràcies i fins aviat.